hi ha una devoció que, com que li diuen la Santa dels Impossibles, realment hi ha una creença, jo dic aquí que és una fe, però és una creença de que fa molts miracles. És una festa multitudinària. Alguna cosa hi ha que mou aquesta gent que venen. Llavors, doncs, aquesta Santa Rita va arribar aquí, a aquest temple, l'any 1750, portada de Sant Agustí el Vell. No sé, siempre que vengo a San Agustín vengo y le pongo velas a Santa Rita, no sé, siempre he tenido esa cosa con Santa Rita. I llavors, bueno, hi ha la tradició de que poses una moneda amb la flor i l'any següent, la guardes i l'any següent ho dones al primer pobre que trobes.